Lloret del Vidrier i que es dirigeix al Coll del Drac. Cal continuar per aquest camí ample i molt fressat. Així que hem d'anar així i trobar un camí que ve d'allà. A veure on està. Molt fressat, què vol dir? Algú que la faci amb la meva càmera, si no, no surto el cap. Vale, venga. Sí, grava, si no, no la faig. Passa el moment, sisplau, el pal. La vermella. Ja farem una col·lecta quan arribem a baix.